Bon dia a tots i a totes. Bé, Sant Tornem-hi. Crec que sempre començo així les mocions de Ciutadans sobre els mitjans públics. En aquesta ocasió, en aquesta moció que presenten, uneixen dues coses que s'han convertit en la línia de flotació de l'acció política de Ciutadans. D'una banda, un atac directe contra els mitjans públics i els seus i les seves professionals i la criminalització de la dissidència. Aquesta moció seria com el resum d'aquesta legislatura de Ciutadans. Ha fet això, ha atacat els mitjans públics i ha mostrat que el seu concepte de la democràcia és molt petit, perquè en el seu concepte de democràcia no hi ha espai per la dissidència, no hi ha espai pel respecte a drets fonamentals com el dret a la manifestació, com el dret a la llibertat d'expressió, el dret a reunió. I en aquest sentit seria aquest resum. I amb quin objectiu ho fan? Quin objectiu persegueixen? Doncs això, desprestigiar mitjans públics, desprestigiar a les seves professionals, proposant mesures que estan al límit de la censura i del control directe sobre les idees, que és bàsicament el que persegueixen amb la societat, no? És un exemple del que busquen en la societat catalana. I l'altre objectiu que persegueixen és aquesta criminalització de la dissidència i abonar el terreny per la repressió. 2.500 persones han estat represaliades per les seves idees des del setembre del 2017. 2.500 persones. Doncs evidentment que els mitjans públics han de donar veu a aquesta gent. Hi ha molta altra gent que haurien de donar veu, a les que cada dia paren desnonaments, a les que estan al peu del carrer i que des de la seva perspectiva de democràcia petita vostès no els voldrien enlloc. Però sap què passa? Les dissidents existim, estarem als mitjans públics i si no ens ho permeten, estarem als carrers i trobarem totes les eines per incidir i per fer sentir la nostra veu. Nosaltres estem al costat de les que lluiten i nosaltres creiem que des dels espais públics, des d'aquest Parlament, el que cal no és protegir a uns Mossos d'Esquadra que ahir mateix perseguien a manifestants de forma quasi bé criminal. Estava a les Corts i vaig veure com Mossos d'Esquadra entrava amb els seus cotxes, amb les seves furgones, sense cap sentit i sense cap justificació. Aquest Parlament no ha de protegir Mossos d'Esquadra. Aquest Parlament el que ha de fer és assenyalar la Brimo i les seves responsabilitats, com també en la seva vulneració de drets fonamentals. Per tant, nosaltres volem més militants de rangs a TV3 i menys raoles, que per cert, i acabo, president, no és una qüestió de rigor.